Fa ja més de 40 dies que els restaurants han d'estar tancats, però per seguir arribant als seus clients durant el confinament, n'hi ha diversos del Ripollès que pengen receptes a les xarxes socials. Així segueixen mostrant la seva cuina i, a més, proposen plats perquè la gent els pugui cuinar des de casa. És el cas del restaurant Cal Marquès de Camprodon, que proposa receptes a través de la web i de les xarxes com Instagram. Ens hem posat les piles a les xarxes socials i a la nostra pàgina web per intentar arribar als nostres clients, als amics, i amb això, amb un hashtag de receptes d'estar per casa, hem intentat fer receptes que tothom pugui fer a casa seva, les pengem cada dia, cada 2 dies en pengem una a les xarxes socials, i amb això el que volem intentar és estar en contacte continu amb els nostres clients, amics, i poder aconseguir que tot això sigui més fàcil. Un altre dels restaurants que s'han readaptat a la situació i està actiu sobretot a Instagram és Can Japet, de Setcases. En aquest cas també han anat penjant diferents receptes, com per exemple un arròs de ceps, un pastís de formatge o un gerret de xai amb ratafia. Ho fem perquè ens agrada cuinar i cuinar pels nostres clients, i aquests dies que ho fem des de casa ho volíem compartir amb tothom per intentar fer més amens aquests dies de confinament i també per posar en valor aquesta cuina de tradició i de producte de proximitat i de producte local, que en definitiva és la base de la cuina que fem al restaurant. I també que l'olla continuï bullint encara que sigui molt a poc. Els responsables d'ambdós establiments ja tenen ganes de poder tornar a estar de cara al públic. També estan preveient com s'adaptaran a les possibles mesures un cop es pugui reobrir. Mentrestant, la seva cuina segueix present i arribant més que mai a totes les llars gràcies a internet i a les seves receptes.